un parking y está pensada por atrás. Presidente de la Diputación de Castelló, Javier Moliner. Es para nosotros. La nueva Junta Directiva de la Dorada vuelve a agradecer el trabajo del anterior y en especial. Desde el Club Deportivo Playas del Alcosebre, han volgut destacar la labor de una persona promotora de... ...haver de deixar l'embol per seguir estudiant, però com aquest esport és la seva gran passió, va buscar la manera de seguir vinculat... campió provincial de tir al plat en fos universal, amb 192 cas trencats de 200. Tota la gent que fa el dia a dia de la vida d'Alcalà molt més agradable gràcies a aquests valors de compromís, d'esforç, de sacrifici que suposen l'esport. Per tant, jo poc tinc que dir res que donar les gràcies i l'enhorabona a tots els premiats i felicitar-vos. Felicitar-vos per els logros aconseguits i per l'esforç diari de ser capaços de practicar l'esport i de fer, gràcies a això, la vida en el poble més agradable.